Primer comprem uns tomàquets d'aquest tipus, de branca. Jaume, aquí n'hi havia molts, Les tallem per la meitat i les col·loquem... No expliquis que no els he rentat, Les col·loquem a la safata per anar al forn. A continuació hi posem sucre. És el detall més important. La recepta, l'ingredient secret. I tirem aquí una mica de sal Maldon. I ara hi posarem uns alls. S'agafa l'all i sacseja a dins un pot. Molt important aquest pas. No sapeu. Pelem els alls. Els tallem. Ben talladets. Molt ben talladets. Tot seguit posem l'all sobre del tomàquet. Ja està, vinga.